Dissabte, durant tot el dia, els carrers s'han omplert de botiguers que han tingut la iniciativa de treure els seus comerços a la vista de tots els cardedeuencs. De 9 del matí a 9 de la nit, el centre del poble ha estat animat per persones que han sortit a veure què hi havia a les botigues. Calçolls, samarretes, sabates... Samarretes de cosit. Fa 5 anys que es pren aquesta iniciativa per tal de potenciar el comerç de proximitat. Es fa dues vegades a l'any, una al juny per la Verge del Pilar i una segona vegada passat l'estiu. Nosaltres fem una mica de manualitats, fem scrapbooking, de copaix i això fem tallers. Tenim la botiga aquí, tenim el material i llavors fem tallers per adults, per nens, una mica de tot. Aquest ha estat, doncs, una bona ocasió per veure els carrers més omplerts que de costum. És la que s'intenta, que la gent es quedi al poble de Cardedeu a comprar, sobretot els dissabtes, perquè últimament la gent marxa. I almenys aquests dies que sortim, doncs hi ha ambient, tot el dia hi ha hagut gent, més o menys, eh? Normalment m'agrada comprar comerç de proximitat i he vingut per això, perquè és la manera de que a vegades no passes per segons quins carrers del poble i llavors et trobes que hi ha coses que no coneixes, no? I avui en dia amb la crisi hi ha moltes botigues que es tanquen i doncs tornen a obrir d'altres i no t'enteres. Petits, mitjans i grans han estat disposats a passar una bona estona amb família i companyia.